Katy Pallás, de València. Jo soc Mara Cebrián, de València. Doncs, veure, les contalles són adequades per a xiquets de 3 a 5 anys. Són interessants perquè tracten una micoteta la diversitat familiar que existeix al nostre estat. Són molt entretingudes i a més van acompanyades d'una explotació didàctica que es pot dur a les escoles d'infantil i primària. Les il·lustracions poden facilitar el dibuix o la reproducció gràfica, també se troben identificats en els personatges que apareixen, els colors són vius i són molt adequats didàcticament per als xiquets més vells. A mi particularment m'agrada molt l'última escena, la penúltima escena de la primera contalla de l'Albaté. És en la que està l'Alba, el seu germà Bernat, i està jugant al mig d'una habitació amb les seues dues mares. A mi aquesta escena m'agrada particularment. I també les escenes que apareixen al seu entorn, també la resta de família i la resta d'amiguets en les que participa dels jocs al parc o dintre de l'escola. És un ambient familiar i d'amistat.